Fa 21 anys que la Maria Rosa s'asseu davant malalts terminals hospitalitzats. Un dia a la setmana el dedica a acompanyar i, sobretot, a escoltar. Com els anys he anat aprenent que sóc una peça molt petita, més de pal·liatius. Però és una peça que ha de funcionar. Si jo estic malament, no funciona. Perquè puc fer molt mal. Puc estar tonta, puc estar trista, i això no els malalts no crec que els vagi bé. Parlen del que sigui, poques vegades i només si és iniciativa del malalt, centren la situació actual de la malaltia. Hay que ponerse malo para morirse. Eso sí que lo tengo más que asumido. Hi ha més de 4.500 voluntaris oncològics a Catalunya. L'any passat la Carme es va jubilar i ara dedica part del seu temps als nens amb càncer. Venia una mica, no assustada, però una mica a l'expectativa de veure què em trobaria aquí, més que res per ser capaça de fer un servei aquí, no? Això és el que em preocupava, perquè no havia fet mai voluntariat. Precisament per això, perquè no n'hi ha prou amb la bona voluntat, sempre abans de començar els fan cursos de formació que els preparen per la tasca que faran. És dur si en mires des del punt de vista de la malaltia, perquè hi ha un adolescent gran, amb un nen encara més. Però si tu mires des del punt de vista de que són nens, no és dur. Sigui a l'edat que sigui, l'experiència diu que voluntari i malalt es donen mútuament. Hi havia un malalt que em deia, mira si sóc egoista, que quan jo em mori et voldré portar amb mi. Em deia un. Jo li deia, tu no et preocupis, una part de mi vindrà amb tu, però una part de tu es quedarà amb mi.